Presta atenció al que realment importa. La Mediterrània és la fossa comuna més gran del planeta. Som persones ajudant a persones. Ajuda'ns a seguir. Cada vida compta. Open Arms. Si ara aturéssim el món, seria molt difícil, molt complicat millorar la situació. Sabíeu que al voltant del món es llencen 285 quilos de plàstic al mar per segon? Sí, el món s'està emplenant de plàstic i no estem fent absolutament res per aturar-ho. Nosaltres hem volgut conservar la fauna i la flora marina més propensa i per això hem aportat el nostre granet de sorra. En el nostre projecte estem investigant sobre el nostre entorn i com el canvi climàtic l'està afectant. Hem estudiat i hem après algunes maneres per revertir aquest efecte. Per dur a terme aquest objectiu, ens hem basat en els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Des que vas començar a pescar, com ha evolucionat la quantitat i la qualitat del peix, a més de l'entorn en general? Com ha evolucionat? Malament. De quan vaig començar a anar a mar fins ara, s'han perdut espècies, moltes. Agafem molt menys peix, molta menys quantitat, i el que sí que agafem són molts plàstics. Nosaltres no tenim tots els recursos necessaris per a canviar el món, però, si ens unim, cap obstacle serà massa gran. Volem apropar el nostre projecte a la societat, volem divulgar la feina feta, volem que tothom conegui l'impacte que pot tenir a les platges allò que hi deixem o l'impacte que pot tenir malmetre la Posidònia. L'any 2019, els 5 promotors de la campanya Mauta pel Mar vam aconseguir recollir 10 tones d'escombraries a la Costa Brava. Nosaltres ens centrem molt en posar el focus en tota la franja litoral. És per això que fem una crida a institucions, fundacions i entitats que vulgueu col·laborar a la nostra campanya de difusió i divulgació per a tot el poble, amb panells informatius, material digital i multimèdia. Tots els que vulgueu venir a les nostres estimades platges, a les platges de la costa gironina, ha de saber que en podrà gaudir des del respecte cap a l'entorn. Treballem per l'avui i invertim en el demà. Gràcies per fer del nostre projecte una realitat.